Em, em demanen que comenti l'excursió i espero, clar que és una opinió molt personal, però eh, espero que aquesta excursió del confinament sigui millor que no la merda d'excursió que fem cada any, per diferents raons. Eh, Primer perquè no haurem de veure a l'Antonio i el Benet anar allà xulejant de lo bé que fan les coses per acabar portant-nos a llocs que, que, que no tenen sentit, vaja. Però, en fi, tothom té la seva manera de veure-ho. Uh, Llavors, aquest any ens estalviarem diverses coses. Una d'elles, les rotondes que ens fan fer el xòfer dels collons, només sortir de casa, que quan arribem encara no hem sortit de Sant Cugat i estem mig marejats. Una altra, eh, doncs el comportament d'alguns brètols de la lira, que es posen normalment a darrere de tot de l'autocar i no fan més que molestar i fer una mica, com he dit, el brètol, sense deixar doncs, que la gent que s'acaba de llevar acabi de fer la, de relaxar-se i de despertar-se com Déu mana. És la meva opinió, que no té per què estar-hi d'acord ningú. Una altra cosa que ens estalviarem, que això ja és un clàssic, és a l'hora de baixar a l'autocar. Qui collons li ha ensenyat a la gent de les primeres files de l'autocar que quan arribem a algun lloc hem de baixar per la porta del darrere, fotent un embús que fa que els del final de l'autocar, quan arribem al lloc, si hem d'anar a algun museu o a algun lloc, quan hem aconseguit baixar ja quasi s'ha acabat la visita. I això no pot ser. I de tot això en són responsables els que organitzen l'excursió, que sempre diem que, que, els, que els fotrem fora, però no hi ha manera, estan agafats ells en allà, que no sé, suposo que estan ben recolzats pel president, que per algun interès personal els deu voler tenir en allà. Però bueno, m'han dit que només estigui un minut, jo ja em porto gairebé 3. No, estaré 20 minuts més i ja prou. Aviam, que tinguem una bona excursió enguany, que ens sortim tots ben parats, i que aviat ens puguem tornar a retrobar doncs per poder seguir fent les excursions magnífiques, ara sí que parlo seriosament, que el Benet i l'Antoni ens organitzen i ens preparen amb tot el carinyo del món. Visca la lira i salut per tots. Us estimo molt a tots. Vinga, que vagi bé. Bon dia, Antonio. Perdó, senyor Antonio, que tot se puja. Ja he arribat, ja me pots treure de la llista. Ha arribat ja el Diego? Mira, estic aquí, sota el gener i abans del mestre. Tatxa'm, Vaig a fer-ho de la porra, ara que ja arriba la gent. Ei, Quim, Bon bon dia. dia. Finalment has pogut venir? Mira tu, sí. Mira, estem fent-lo de la porra, ja saps. S'ha d'encertar la comarca on direm. El Baix Vinalopó. Vols dir que anem tan lluny? Sí. Bé, com vulguis. Encara que no us ho creieu, jo no en sé res, en sèrio. Vaig a preguntar un altre. Hola, bon dia a tothom. Són ja 2:15 i hauríem d'haver arrencat. Aviam, passarem llista. Sí, sisplau. Voleu seure? Totxo, collons, sempre fas igual. Seu. Seu, vinga, va. Silenci. Farem una cosa per saber si hi som tots, que això ja és complicat, dir qui serem tots. Aviam, passarem llista. Josep Andreu, Eugeni Oladell, Andreu Garrell, Andreu Riba, Manel Moreno, Cisco Camany, Totxo, seu, sisplau. Assenteu-vos, hòstia, tu. Jordi Ferrés,
calla una mica, vinga. Va, vinga, falta algú. Ep, un moment, ara arriba l'Alfons Minyar amb el senyor mestre. Farem recompte i ara ja hi som tots. José Luis, endavant, bon viatge. A passar el micro i com cada any us faré una mica de resum del que serà aquesta merda d'excursió que, com tots sabeu, preparem amb moltíssima il·lusió. Ara, com ja hi som tots a dalt de l'autocar, sortirem cap a un lloc desconegut i arribarem a esmorzar. Després d'esmorzar agafarem una altra vegada l'autocar i ens anirem cap a un altre lloc on farem una altra cosa. Un cop fet això, suposo que voldreu anar a dinar, per tant, anirem a dinar. Després de dinar, farem una altra cosa que ja veureu. A partir d'aquí, esperem que s'ho passeu molt bé i ja ens veurem després, d'acord? Vinga, fins després. Bueno, aquest dissabte ja la merda aquesta de l'excursió. Ens faran aixecar d'hores per anar a donar un passeig per allà amb l'autocar i després resulta que ens donaran un esmorzar, només podré menjar 3 botifarres, un parell d'ous ferrats i no sé, un platet ple de patates. Això no és un esmorzar. Bueno, sort que agafaré algunes botifarres a alguns de més. Després ens anirem a veure uns poble maco, espero que sigui pel Penedès, i després a dinar. Dinar serà poc, només podré menjar 4 plats i 3 postres. Però en fi, al final arribarà el vespre i al final ja soparé. Vinga, salut! Primera parada, esmorzar. Tenim temps per esmorzar fins a les 9. 3 quarts d'hora. Feu pipis, en recordeu-vos-en. A les 9 tothom a l'autobús.